que marxar és de les coses que et pot regalar més beneficis a la teva vida, perquè aquí al final estem limitats entre cometes, perquè tenim una feina, tenim unes vivències, però clar, quan surts d'aquí tot és tan gros, tot és tan nou, tot és tan... I al final la zona de confort és la zona en la que si tu estàs bé és fantàstic, però si no hi estàs bé és quan l'has de trencar. I en el moment que trenques amb la zona de confort és el moment en què tu aprens. I jo, per sort, vaig poder fer-ho i recomanaria a tots els jugadors que tinguin la possibilitat de ser semi o professionals fora d'aquí que ho facin, que val molt la pena.